se celebra del naixement del poeta. L'acte institucional per celebrar la Diada Nacional a Vila de Cans ha tingut Salvador Espriu com a protagonista. Enguany es commemora el centenari del naixement del poeta català i els discursos han inclòs alguns dels seus versos. I mira de comprendre i estimar les raons i les parles diverses dels teus fills. I estimo, a més, amb un desesperat dolor, aquesta meva pobra, bruta, trista, dissortada pàtria. Salvador Espriu, visca Catalunya. Els poemes han substituït el manifest habitual. Nosaltres el que hem volgut és, com sempre, ressaltar els elements d'unió dels catalans i en aquest sentit el que hem fet és, aprofitant també l'any Espriu, fer per una part uns versos musicats i per altra part també fer una lectura de l'assaig del Càntic al Temple. Espriu també ha estat present en forma de música de la mà del viladecanenc Joan Rius. Quan se'n vagi a fons, miraré la barca del soldat de plom. L'acte on han participat els grups municipals del PSC, Iniciativa i CiU ha acabat amb els segadors. Després, la tarda d'aquest 11 de setembre ha continuat amb una ballada de sardanes.